procedirà a la lectura de la moció de censura. Presentem una moció de censura contra l'alcalde de Cassà de la Selva, senyor Antoni Valgueda i Casabellà. Posa com a candidat a l'alcaldia el senyor Carles Casanova i Martí, del grup municipal d'ERC. Bon dia a tothom. Moltes gràcies per la vostra assistència. Seguint el que marca la llei per aquesta ocasió, concretament l'article 197 de la llei electoral general, aquesta mesa d'edat formada per en David Vila com a regidor més jove i per mi mateix com a regidor de major edat d'aquest consistori, considerem un torn de paraula a cada un dels caps de llista dels 4 grups, seguint l'ordre de menor a major representació. Aquestes intervencions hauran de ser necessàriament breus i sense dret a rèplica. El temps màxim que es considerarà per cada intervenció serà de 5 minuts. Per tant, seguint això, té la paraula l'Aureli per l'alternativa. Moltes gràcies. Bon dia a tothom. Avui, per estrany que us pugui semblar, no us explicaré els motius per als quals he presentat la moció que s'acaba de llegir, perquè crec que aquests ja han estat suficientment explicats, elaborats, elevats i també criticats. I per tant, des del meu punt de vista, repeteixo el meu, poca cosa es pot aportar en aquest debat. Tampoc voldria dedicar més atenció a la que durarà llegir aquestes 2 línies i mitja a algunes declaracions que s'han fet aquests dies de caire estrictament personal dirigides a certs regidors que estan darrere de la citada moció. Per mi, aquesta és ja una etapa que forma part del passat. El que sí que voldria és transmetre quelcom que crec que és més positiu. El meu compromís i el del meu grup de treballar des de l'equip de govern amb totes les forces i amb l'objectiu d'intentar millorar, en la mesura del possible, el dia a dia dels cassanencs. Continuant en la línia positiva, o no, crec que cal esmentar el fet que en tot aquest procés que avui conclou, sembla que hi ha quelcom en el que els 4 grups coincidim. Aquest punt no és altre que el bloqueig que pateix el poble. Hi ha 3 grups que donem unes raons justificatives d'aquesta situació, i un altre grup que en dona unes altres. En tot cas, hi hagi estat per culpa d'uns o per culpa dels altres, semblaria lògic pensar que el que hauríem de coincidir de totes és en fer quelcom per desencallar el bloqueig ocasionat, sigui per un o per altre. Bé, doncs més bé o més malament, nosaltres ja ho hem fet. Ja per anar acabant, i si se'm permet la llicència, només em queda demanar que s'intenti jutjar aquest pas, aquest relleu democràtic, en paràmetres de treball i amb el tauló de fons del temps. I si es vol, i un xic més endavant i amb el serenor de la distància, que cadascú en tregui les seves pròpies conclusions. Per últim, i sigui quin sigui el camí que escolli, voldria desitjar sort al que durant 9 anys ha estat alcalde de la nostra vila, el senyor Antoni Valgueda. Gràcies. Permetreu que jo mateix m'oferiré el torn de paraula en representació del PSC i per no repetir les coses que l'Aureli ha explicat, diré que comença una etapa en què el discurs ha de ser breu i l'horari de treball ha de ser llarg. Així és que avui, breument, tan sols vull aclarir que els socialistes de Cassà hem estat en tot moment propietaris i responsables de les nostres decisions, hagi estat encertades o no. És per tant que per això afrontarem amb responsabilitat i amb treball les conseqüències que es derivin d'aquestes decisions. Dit això, afegir que tenim moltíssimes ganes que arribi el proper dilluns per començar una nova etapa per a aquest Ajuntament. Una nova etapa marcada per un nou projecte, un projecte compartit, amb una idea diferent de fer política, i he dit això, diferent, perquè la valoració de si serà millor o pitjor que l'etapa precedent correspon única i exclusivament a totes les cassanenques i a tots els cassanencs. Per tant, us convido a totes i a tots a la participació i a la crítica constructiva. Penso que tots els que estem aquí hi som per servir aquest poble. Comença doncs una etapa nova, una etapa de mà estesa, de diàleg, de compromís i també d'acceptació de totes les propostes i aportacions que beneficien el col·lectiu. He d'acabar agraint tot el suport i també les crítiques que hem rebut aquests dies. I no vull oblidar i fer un agraïment personal a l'oferta d'ajuda que l'Antoni Valgueda va fer-me personalment just el dia abans que vam presentar aquesta moció. Per tant, gràcies, Toni. Per acabar, no puc oblidar-me de totes les treballadores i tots els treballadors d'aquesta casa. Elles i ells són les peces clau que faran que aquest engranatge tan complicat que és un ajuntament funcioni. Per tant, comptem amb l'ajuda de tots ells. Moltes gràcies i bon dia. Té la paraula Carles Casanova per Esquerra Republicana. Molt bon dia a tothom. La moció de censura que avui hem presentat s'ha de considerar dintre del marc de la pràctica democràtica
i ens agradaria que així ho entengués tothom. Aquesta moció en cap moment ho és per motius personals. Aquesta moció és un fet extraordinari sobre el qual tots tindrem el nostre punt de vista, igual com en moltes altres qüestions que fan referència al nostre poble. I tots els punts de vista són molt respectables. Per tant, no es tracta de convèncer ningú, sinó d'insistir en els motius que han propiciat fer aquest pas. La situació actual entre l'equip de govern i l'oposició fa difícil trobar solucions als temes importants que cal resoldre per dinamitzar el poble. Durant els 10 mesos que portem de legislatura, les moltes reunions a les que sí hem assistit han donat fruit molt escàs i cada mes que ha passat l'entesa ha sigut més inviable. Els 7 regidors dels partits d'Esquerra, el PSC i l'Alternativa, davant d'aquesta situació, assumim la responsabilitat de fer més fàcil governar l'Ajuntament, mitjançant un pacte de legislatura, acord que ens permet la legislació vigent. Després d'un esforç important de negociació, hem vist la possibilitat d'arribar a aquest acord en base a allò que ens uneix, a aquells projectes comuns que compartim i que tenen al darrere grups de dones i homes de les 3 agrupacions locals que fa molt de temps que treballen per la nostra vila. Un cop assumit el pacte i consolidats com a grup de treball de 7, no volem defugir el nostre compromís envers el poble. A conseqüència de la moció, hi haurà un relleu al govern de l'Ajuntament. Cal fer un reconeixement a Antoni Baulida pels seus 9 anys al capdavant del nostre Ajuntament i també als equips de regidors que han treballat al seu costat i per la tasca realitzada durant tot aquest temps. El grup de regidors d'Esquerra, juntament amb els del PSC i l'Alternativa, tirarem endavant un projecte fonamentat en la política municipal. Més enllà dels interessos de partit, serà un projecte obert, transparent i participatiu, buscant complicitat amb les persones i amb les entitats del poble. Moltes gràcies.